El Reus Ganxets es va imposar sense problemes a la Unió Esportiva Sant Cugat en el debut a la Superdivisió. Les rivals debutaven a la màxima categoria del tenis taula estatal i no van posar massa dificultats a les reusenques favorites per aixecar el títol de Lliga. Tres dels quatre enfrontaments van acabar amb un clar 3-0. Brit Irland, que debutava amb l'equip, Elvira Rat i Sara Ramírez i Paulina Vega en els dobles van desfer-se de les vallesanes. De fet, Paulina Vega no va poder jugar el seu partit contra Mariona Montner perquè la visitant es va retirar per lesió després de jugar només un punt. El pròxim partit del Reus Ganxets a la Superdivisió serà el 14 d'octubre contra el Girbau Vic en territori osonenc, un rival directe de les reusenques per ocupar una plaça de la zona alta de la classificació.